feina. Pau, paperins. Quin paperin. Tant això d'aquests paperins. I s'aferren, i s'aferren, i s'aferren, i jo... Aquesta grena, aquesta grena, las mejores canciones del verano. De la nostra Lisa Minnelli particular. Ella és na Caterina Barceló i vos interpretarà el tema New York, New York. Woo!
nos decimos y salimos para